Antonieta! Antonieta! Què dius, collons? No crides tant que et cinto des de casa. A veure, què passa? Doncs mira, res, només volia saber com ha anat la festa major, dona. Sí. Doncs ves, una festa major diferent. Però bueno, el Francisco i jo us vam proposar fer-ho tot. Què vols dir tot? Doncs vull dir que us vam proposar participar a tot el que festen a la festa major de Soses. Des de decorar el balcó fins a l'aeròbic de la Natàlia Molins. Han participat a tot. És que nosaltres som molt participatius. Com? Penjar una senyera cutre i posar aquelles barres de pa que us devien sobre l'altre dia del forn? Amb això li dius decorar? Antonieta! Mira, poca substància. Pues és millor que no fer res. Bandida, que ets una bandida envejosota. Bueno, no escoltem, no t'enfados. I què més heu fet? Doncs mira, vam passar a veure el Sant Miquel, vam seguir tots els vídeos per Instagram, inclús lo Francisco. Me va convèncer de ballar algun ballet de l'Orquestra Meravella, nena. Sí, vam aportar la taula del menjador i tot. I xiquets, ballàvem com a dos adolescents, nena, acaramelats, com si no hi hagués un demà, joventut plena. Ai, xate! Quin riure! Nosaltres també ho volíem fer tot. Inclús el Ramon, va quedar un ratet a mirar els disjòquells aquells del Rubén Real i l'altre, el fill del Morreres, l'Oriolet. Ai, xiqueta, així també vau disfrutar. Si és que si no ho fem així, aquest confinament mos amarga la vida. Doncs mira, amb això te dono la raó. Mira si vam disfrutar que el Ramonet es va fer un gin tònic i es va posar a remenar el cul per casa. Després, no hi havia qui el fes a dormir, però mira. Però espera! Tu, tot, no ho deus d'haver fet. Oh, per què ho dius, això? Pues perquè no et veig en lo gorda que estàs ni fent ni spinning ni aeròbic. És que estava fent el dinar i a l'aeròbic m'hi vaig fer tard. Ai, mira, espera't un moment, que em truca el Pepe Luis. Un momentet, Lo Pepelu, pregunta-li a veure com està el pa que es va fer. Ja li preguntaré, ja li diré, sí. Bueno, fins després. Bé, bueno, fins ara. Espera't, a veure, canviar la llamada, poner en espera, posar en espera, que se joda. Què? Hola, Consol, què tal? Que truca el Ramonet i no conteste. Ah, és que està al vàter i fa rato que em diu que li porta el mòbil que li sona. Què passa? Oh, sí que fas mala cara. Mala cara, Mala cara és poc. Ai, Déu meu, quina pena no poder disfrutar de la festa major de Soses. I nosaltres, mentrestant, ja ho veus, tancats. Però com se menja això? I els cavallitos? I les paradetes? Ai, i anar al ball? I els xurros de matinada? Ai. Escolta'm, ho has de mirar pel costat bo, això. Els cavallitos, allí tot brut, aquelles atraccions que vete a saber quins controls passen. Sí. I escolta'm, allí les parades, un enganya bobos, te foten els quartos, i tot. Per què? Per què? Doncs mira, una navalla que no talle, un metgero sense metge, els peluches bruts que sembla que els hagin arrastrat per terra. Sí, ja, però i el ball? Allí podies veure la gent del poble, fer petar la xerradeta, comentar nous xismorreos, cosetes així. El ball, mira, marxes acalorat de casa per les presses. Arribes allí, busca puesto, i si no te toca estar dret tot el rato. I després, al tanto al bolso que no te'l foten, per ballar 4 balls, que els pots ballar a casa, també. De fet, nosaltres portem tota la setmana ballant aquí al menjador. I bé, amb la bata posada i sense patir. No, sí, ja tens raó, ja. Però ves, i sortir i veure els altres. O les altres, com la Cosme, per exemple. Què vols dir? Que tot el poble em va fer. No, Mira, parlant de l'animal, per aquí surt el mal. Penjo que em truque la Cosme. Nene, en quina hora fan el missatge dels del Teatre d'Àtica d'Alcarràs? Oh, doncs ja el deuen de fer. Ara potser el fan, Ara. Perquè després diuen que fan un altre teatre de l'agència matrimonial i deu ser bo. Bono. Boníssim. És del grup de teatre d'aquí de Soses, que té
Ara que hi penso, a tu que et convé més és l'agència matrimonial. I menys teatre, Cosme, menys teatre. Què vols dir? Sí, fes-te la que no sap res tu ara. Mira, Mira, faig el que vull perquè sóc viuda i el cul em piula. pues ojo, no et piulo massa, nena. Ai, espera't, que em truca la pesada de l'Antonieta, un momentet. A les 8. Vale, fins després. Adiós. A les 8, sí. Què vols tu ara? Com que se joda? M'has tingut tot el rato m'espera, tindràs barra, I jo que volia veure el missatge teatral dels del Teatre d'Alcarràs de l'Àtic, I ara m'ho he perdut. Jo volia participar a tot el que es feia a la Festa Major de Soses. Quina ràpia em fas. Adeu, Consol. Au, ves, pesadilla, ves. Si és que no som res, i res és poc. I poc Venga, Consuelo, tráeme el móvil, anda. és menys encara.